La piscina municipal d'Olot ha obert les seves portes i ho ha fet amb totes les mesures de seguretat derivades de la fase 3 de la desescalada. A l'entrada, l'usuari ha de deixar el nom i telèfon de contacte. Després de recollir el tiquet, ha de rentar-se les mans amb gel hidroalcohòlic i li prenen la temperatura. Als vestidors no és permès utilitzar les dutxes i a l'accés a la piscina ha de canviar-se de calçat. En cas que no porti seient propi, se li pot proporcionar. Més han de fer que demanar-ho molt dos socorristes, que ells li permetran, i nosaltres, després, quan ells acabi, li faran la neteja i tot això. Esperem que d'aquí poc puguem tornar a anar al servei de tombones, que tot i això hi haurà una neteja i tot això, però de moment el Procicat no és que ens hagi aconsellat, sinó que aquest dematí ens ha dit que era impossible d'utilitzar de moment. És obligat portar mascareta fins al sector de la piscina que es vulgui ocupar. Allà trobarà àrees de 4x4 metres ben definides, amb capacitat màxima de 4 persones de la mateixa unitat familiar o dues si no ho són. Els preus de l'entrada no han variat, si bé s'han dividit en dues parts que es poden adquirir individualment, de 9 del matí a 3 de la tarda i de les 4 a les 8 del vespre. L'hora de 3 a 4 es pot desinfectar el recinte. Existeixen preus reduïts per a diferents col·lectius i packs de 10 tiquets també per cadascuna de les dues franges horàries. El que no hi ha aquest estiu és abonament de temporada. Si la situació és bona, l'evolució de la pandèmia també és positiva, aquest aforament podrà anar creixent durant les pròximes setmanes i per tant pensem que no era el moment de complicar encara més l'accés a la piscina, a aquesta instal·lació. Respecte a les activitats, l'àrea d'esports i lleure n'ha dissenyat diverses i n'ha pensat de noves segons l'evolució de la desescalada. Fem una mica de gimnàstica fora l'aigua, una mica d'estiraments i després fem l'activitat a l'aigua, que podríem dir que és com un aigua gym. I més a més, el que fem és que la gent que detectem que no sap nedar o que té ganes d'aprendre a nedar, doncs els intentem que acabin l'estiu nedant. I després estem ficant la possibilitat de que a la tarda, segons com vagi evolucionant tot, fer una activitat que en direm una activitat familiar. A partir des de les 5 de la tarda, com que nosaltres no podem tenir tots els monitors ni podem tenir tanta proximitat com hi hem tingut fins ara, doncs dèiem una activitat que els pares i amb els fills puguin venir tots ells junts. Per conèixer l'ocupació de les piscines es pot consultar en temps real a la pàgina web esportsilleure.olot.cat.